Inaugurem aquesta jornada. És un plaer per mi acompanyar-vos avui. Soc la vicedegana de qualitat de la Facultat de Filosofia i Lletres. Aquesta és la primera activitat de la Menció Encarna Sanahuja a Ill, un reconeixement als estudis de gènere a l'Autònoma. Uns estudis que van tenir el seu origen en el minor de gènere, gràcies justament al treball en xarxa de professores i de professors que des de disciplines molt diverses, la sociologia, el dret, l'antropologia, la comunicació, la història, la psicologia o la filologia, s'han acostat a l'anàlisi i l'impacte de les jerarquies de gènere i les construccions socials i culturals en què es fonamenten. Aquests estudis han estat el germen d'un projecte d'abast molt més ampli, el Grau en Estudis Socioculturals de Gènere, que té un objectiu molt ambiciós. Volem formar persones capaces de transformar el món, atès que els estudis preparen per introduir la perspectiva de gènere en diferents àmbits laborals. En aquests moments anormals que estem vivint, i malauradament viurem, parlar de xarxes és encara més necessari que mai. Ja hi ha diversos estudis que demostren que la crisi social fruit de la pandèmia serà profunda i que, de nou, el biaix de gènere està impactant sobre les persones. S'estan vulnerant o minorant els drets de les persones LGTBI, a qui en alguns casos el confinament en famílies poc receptives els està afectant especialment. S'incrementen les dificultats de les dones per sortir d'entorns familiars on pateixen violència de gènere. I en el món dels privilegiats, que conserven feina i sou, es donen també desigualtats, com el fet que s'està comprovant que les dones científiques han publicat menys en temps de confinament, per tal de poder tenir cura de familiars. Són només uns petits exemples. Celebrem, doncs, des del Deganat de Filosofia i Lletres que es parli de xarxes de gènere i que de manera transversal s'impliqui a tots els estaments de la universitat, engrescant especialment els estudiants a formar xarxes i a transformar-se, i a transformar-nos. En paraules de Maria Mercè Marçal, no ens deixem endur per la por a la malaltia en aquests temps estranys. Ai, la por per timoner, no vull tan mala companya. Que tingueu una bona jornada. Mary, Begoña, si seguiu amb la presentació. Doncs segueixo jo. Jo sóc Mary Torres. Soc la coordinadora del Grau d'Estudis Socioculturals de Gènere, que, si no viu en xarxa, que també, jo crec que deu viure en concubinatge o parellisme salvatge amb el minor d'Estudis de Gènere, que és el que va rebre la menció Encarna Sanahuja per la seva docència en gènere, en perspectiva de gènere. Aleshores, evidentment, per nosaltres és una sort que existeixi el minor, perquè sense el minor el grau no s'hagués pogut instituir, i evidentment és una sort poder compartir i sumar tots els esforços per les diferents activitats que conformaran aquesta menció i que després la Begoña Sáez us exposarà. Ja en vam tenir una, aquesta és com la segona potent, i n'hi haurà més. I aleshores, doncs, justament això, continuar fent xarxa o concubinatge o parellisme salvatge amb el minor a través d'aquesta menció, que porta el nom d'algú que ja no hi és, però hi és, algú que va formar part, diguem-ne, de la generació de feministes precedents, l'Encarna Sanahuja, arqueòloga, i que va ser una de les primeres agosarades, a part de moltíssim activisme que va fer i els seus vincles amb partits polítics feministes i amb xarxes feministes, justament, va ser una de les primeres que, des de la seva disciplina, l'arqueologia, es va atrevir, per utilitzar un dels seus sintagmes, a sexuar la història, no? I ho va fer creant moltíssimes xarxes, o sigui que crec que és una bonica manera de començar, no? A través de les xarxes. Justament el feminisme necessita de xarxes. Sense xarxes no hi ha vincle. Sense vincle no hi ha debat. El feminisme necessita debat. Inclou, com sabeu molt bé, la confrontació, però sense aquest debat no és possible transformar res. No dic evolucionar, que és un terme que no m'agrada i el relaciono amb l'imperialisme, però transformar o canviar res. O sigui que per mi, per nosaltres, és un motiu de felicitat aquesta primera jornada internacional i ens desitjo a totis, a totes, a tots, una feliç jornada. Begoña, et deixo la paraula que exposaràs
Molt bé, moltes gràcies. Ara prenc jo la paraula i prenc la imatge també. A veure si podem fer-ho per la... Així. Un momentet, que estem aquí intentant... qüestions tècniques, assegurar qüestions tècniques. Molt bé, doncs benvingudes, benvinguts, benvingudes a tothom. Moltes gràcies a la Margarita Freixas i a la Mary Torres per ser aquí, per compartir aquest espai divers, aquest espai plural i per fer xarxa. De fet, aquest projecte Menció Encarna Sanahuja Ill, per més que estigui vinculat al Minor de Gènere, és un projecte de la facultat, és un projecte de la universitat i sobretot és un projecte d'aquí, en aquest context i més enllà d'aquest context també, participa de l'esperit de segurament establir un compromís amb el gènere més enllà dels indicadors, no? Fa res, unes hores, se'm convidava a reflexionar sobre què comporta un programa d'estudis en educació superior com el Minor de Gènere en termes de transformació social. I jo diríem, per donar resposta a aquesta pregunta, em plantejava sobretot això, no? Com és possible, com podem fer i quines conseqüències pot tenir fer del gènere un pathos, no? O almenys, diríem, no tancar-lo, no recloure'l en aquest àmbit finalment calculador, d'una lògica calculadora com són els indicadors, no? Crec que és un repte que aquest projecte hereda, de fet, de l'Encarna Sanahuja, no? Fer del gènere un pathos. Com podem fer del gènere un pathos? Segurament una manera de fer-ho és fent xarxa, no? Fent xarxes amb gènere. I d'aquí aquesta primera idea, aquesta primera proposta per articular el projecte Encarna Sanahuja Ill, que ha de durar 3 anys, aquest primer any, això, vam pensar que la millor manera de posar en obra l'esperit del projecte era dedicar el treball en xarxa a les xarxes amb gènere, i és per això que ja al març, abans que no esclatés la pandèmia, vam convidar la professora Remedios Zafra, que vam tenir aquí presencialment a la universitat fent una conferència, també organitzant, conduint un taller sobre el tema de les xarxes en gènere. El primer any de la programació d'aquest projecte, per tant, com us deia, s'enfoca la creació i també la consolidació de xarxes en gènere. I aquest és segurament el primer pas cap a la creació i cap a la consolidació de xarxes de gènere dins de la institució, formalment constituïdes, de caràcter interfacultatiu i també fora de la institució, de manera que la programació docent, que anomenem gender sensitive, pugui concretar el repte de la institució, de la institucionalització i de la implementació del gènere més enllà dels murs de l'acadèmia, podríem dir, més enllà dels murs de la universitat. I, per tant, també més enllà del context que li sembla propi, la recerca, de manera que tingui un caràcter també activista. Aquest és el principal objectiu de la programació dedicada a les xarxes en gènere, com us deia, i es tracta, per tant, d'assumir un paper actiu en la transmissió de sabers i la transferència de coneixement de gènere dins i fora de la pròpia comunitat universitària. Aquesta jornada d'avui, aquesta jornada internacional sobre xarxes en gènere, volem que obri un debat entorn de la necessitat i de la conveniència de promocionar la creació de les xarxes per al gènere en l'àmbit docent i que permeti posar en comú què hi aporten.
Convé revisar en quin sentit, en quina mesura, el recurs a les xarxes de gènere pot o ha de ser integrat en les metodologies docents com a recurs que procura innovació i que, a més, fa evident la necessitat de prendre en consideració temes que no apareixen encara en la bibliografia de gènere, perquè que ja estan generant debat i fa manifest que els temes del gènere es conformen de manera cada vegada més incisiva a la transacció digital que les xarxes constitueixen. Ha estat molt important per nosaltres implicar, establir concubinatge, com deia la Mary abans, amb l'alumnat de gènere de la facultat, amb la, sobretot. Aquest és un objectiu també del projecte Encarna Sanahuja Ill, perquè és veritat que sense l'alumnat de gènere no tindria sentit ni el minor, ni el grau, ni cap de les assignatures que es cursen i que porten molts anys cursant-se. Vol dir que l'alumnat és protagonista principal aquí. Ara faré una repassada del cartell de la jornada i veureu com l'alumnat ha estat implicat el grup de pràctiques de cos i textualitat ha estat qui ha organitzat una de les activitats de la jornada que em sembla d'altíssim interès. Molt bé, doncs passo a repassar-vos aquest cartell molt ràpidament. Quan ara nosaltres tanquem aquesta breu presentació, farem una pausa d'alguns minuts fins a les 11 i tindrem el primer diàleg dels dos diàlegs que obren i tanquen la jornada. El primer és un diàleg entre la Liliana Arroyo i la Mayo Fuster, que modera la Sara Moreno i que du per títol Xarxes a la xarxa. I al final del dia, a les 17:20, la Mary Torres moderarà un diàleg entre l'Alejandra Castillo, que està a la UNCE a Xile, i Lucas Platero, que tenim aquí a l'Autònoma, per sort nostra. El primer diàleg, com us deia, du per títol Xarxes a la xarxa i el darrer, Xarxes al carrer. La pregunta que hem adreçat, després es reprendrà per això, la pregunta que hem adreçat està dirigida a quina és la naturalesa, quina és la capacitat, quins són els reptes que plantegen les xarxes avui, les xarxes en gènere, tant en un context més, podríem dir, digitalitzat com en un context més físic, efectiu, per dir-ho d'alguna manera, tot i que aquesta divisió, com us podeu imaginar, és absolutament, impròpia. No? Després, a les 12:10, tindrem la sessió Xarxes en marxa, a càrrec d'una professora de la nostra universitat, de l'Autònoma, la Lupe Romero, que compartirà molt generosament amb nosaltres una experiència que ja porta uns anys de xarxa, diríem, docent, de xarxa acadèmica, en gènere, i també compartirà una proposta que pugui servir per ser elaborada, desenvolupada en aquest context universitari, en aquest context acadèmic. D'una a dues tindrem la sessió Xarxes en emergència, que és un taller que és el que ha organitzat el grup de pràctiques de l'SGR Cos i Textualitat, un taller amb tres eixos, tres potes, per contemplar de nou quina és la necessitat, quines són les possibilitats de les xarxes en emergència, és a dir, no només de les xarxes que emergeixen, no? Què volem, com volem que siguin aquestes xarxes? Diríem que al llarg de la jornada podrem copsar el present, el passat, el present i el futur de les xarxes. Aquesta sessió té en el punt de mira el futur de les xarxes, no? Com volem que siguin aquestes xarxes que emergeixen i alhora com volem que siguin quan les situem en un context d'emergència com el que estem vivint avui, no? Les tres potes d'aquest taller són subjectes, mitjans i efectes. Per tant, posarem l'accent en aquests tres àmbits, no?
Després farem una pausa per una mica llargueta, al migdia, de 3 a 4 i de 4 i 10 a 5 i 10 tindran lloc les dues sessions amb dues taules rodones que duen per títol Xarxes amb gènere, la primera dedicada als activismes, la segona dedicada a les institucions, que congregaran col·lectius i també representants d'institucions locals d'ordre de l'àmbit acadèmic, de l'àmbit polític, de l'àmbit social, de l'àmbit, diríem, més de col·lectiu feminista. Justament ens semblava que era important, diríem, escoltar l'experiència, constatar l'experiència del que comporta fer xarxes en gènere, o com havíem dit, la pregunta que havíem adreçat era què comportava generalitzar les xarxes i quins són els reptes que s'han de confrontar, no? A l'hora de fer-ho, a l'hora de prendre aquest compromís, a l'hora de fer del gènere, com deia, un pathos, no? També fora de l'acadèmia. Doncs aquest és el programa d'avui. Desitgem que sigui molt productiu per vosaltres. Desitgem que tothom hi vulgui participar, que tothom se senti benvingut, benvinguda, benvingut i acollits per tothom. I, de nou, agraeixo moltíssim també a la Jana Soler, que la tinc aquí al costat i que ha estat ajudant en totes les tasques que han calgut per fer possible aquesta jornada. Agraeixo també a tothom que hi ha volgut col·laborar i participar i que hi ha anat esmentant i que fa part d'aquest cartell. I a tothom qui avui ens escolta i que això desitjo que contribueixi a fer xarxa, que és del que es tracta. Que moltes gràcies a tothom. Ens donem ara 10 minuts de marge i a les 11 reprenem, a les 11 en punt. D'acord? Moltes gràcies i fins ara.